Hem volgut des de la Diputació vincular i deixar empremta del que va ser el llegat de la Mancomunitat. I només ho hem volgut fer amb signes visibles com avui, que jo crec que és important, sinó en la filosofia de com servir el país des del municipalisme, des del territori. En Prat això ho va tenir molt present i hem intentat des del govern de la Diputació seguir aquest exemple. És evident també que hem liderat des de la Diputació, perquè aquest va ser el nostre interès i així ho vam plantejar al govern de Catalunya quan es va començar a parlar del centenari, que volíem liderar des de la Diputació de Barcelona i també amb la col·laboració de les altres 3 diputacions la celebració d'aquest centenari de la Mancomunitat. Jo crec que hem aconseguit posar d'actualitat l'obra pionera i innovadora de Prat de la Riba i de la Mancomunitat. I també de passada d'una excepcional generació de catalans i catalanes. Ho ha dit abans el coordinador general, cal remarcar l'èxit d'aquesta exposició de Can Serra. Més de 8.000 persones i 40 escoles l'han visitada ja. Després d'una primera pròrroga n'ha calgut una altra i ara hi serà fins al 31 de juliol de l'any que ve. Té, doncs, un gran èxit, com han tingut un gran èxit totes les altres exposicions i actes que hem fet. Posant el bust d'en Prat a la sala de plens de la Diputació, volem retre un doble homenatge a la figura d'en Prat de la Riba, impulsor primer des de la Diputació i després de la Mancomunitat d'aquesta gran feina, però també a tots els presidents que han estat de la Diputació, que a dalt, al primer pis, hi ha aquesta extraordinària galeria de personatges en què n'hi ha alguns de molt destacables com el president Tarradellas. I és, en general, per tots els que han estat presidents d'aquesta casa, perquè entenem que el repte de Catalunya no es fonamenta en personalismes, hi ha sempre algú que està al davant, però és tot un poble que es posa en marxa i treballant. Hem reconegut sempre les nostres institucions pròpies, no volem res més que això. Els catalans volem ser el que som. I avui, amb aquest acte senzill però emotiu, rendim homenatge a una gran persona i a una gran institució. Moltes gràcies. A continuació farem la descoberta del bust.